El Domingo va començar a córrer perquè no se li escapessin les ovelles. No era conscient que allò es podia convertir en la seva forma de vida, però quan va venir a Barcelona, aviat es va convertir en un dels atletes populars amb millors marques de la ciutat. Primera cursa, la Jean Buen, vaig fer tercer o quart, però com hi havia, que s'havien colat, no sabia si... Ara no sé si vaig quedar segon o primer o tercer o quart. Per aconseguir aquestes posicions, el Domingo ha hagut de fer entrenament realment durs. A mi els entrenos m'agraden fer-los sense entrenador i sense ningú, sol. Que no veiessin, que no sapiguessin com entrenava i com patia l'entreno. La manca de classe que jo no tenia era combatre-la amb més entrenament que els altres. Per poder, així, si se'n descuidaven, fotre'ls un pal, no? Però jo, de fet, estic tan cardat perquè... i he tingut d'entrenar massa. Ha perdut el compte de les curses que ha fet. Calcula que han estat milers, però el que sí que recorda molt bé el Domingo Catalán són les millors marques que ha fet. A marató tinc 2 hores 17 minuts i els 100 quilòmetres que hauria d'estar haver estat en el seu moment, recorda el món, eren 6 hores 15 minuts. Una de les curses més especials per ell va ser aquesta, la Marató de Barcelona de l'any 80, i va quedar segon. Va fallar l'estratègia per no arriscar una mica i em va guanyar un anglès i vaig quedar segon. Ara ja s'ha retirat, però el Domingo continua molt lligat a l'atletisme gràcies a la botiga de roba esportiva que té i al club de corredors que porta el seu nom.